Soc l'Àngel Miret, soc llicenciat en dret i tota la vida he estat vinculat en el sector públic, a la Generalitat. Vaig ser el primer secretari general d'Immigració que hi va haver en el govern i he compaginat aquesta tasca amb la de professor de Ciències Polítiques a la Universitat Pompeu Fabra, alhora que amb la vinculació amb entitats socials. Soc membre del patronat de Cristianisme i Justícia, soc membre de Justícia i Pau, he estat voluntari de Càritas, i la meva actual ocupació és la de coordinador del Comitè per a l'Acollida de les Persones Refugiades a Catalunya, context que forma part de la que és la meva vida ordinària, que és intentar sempre estar al costat de les persones més desafavorides o més febles. Aquesta és la meva vocació i la meva professió. Soc de Barcelona tota la vida, tinc 59 anys, he viscut aquí i durant 4 anys vaig exercir el càrrec amb una immensa satisfacció, un gran honor per mi d'haver estat gerent de Qualitat de Vida, Igualtat i Esports de l'Ajuntament, on vaig intentar impulsar totes les polítiques vinculades, sobretot a l'atenció a les persones discapacitades, a les persones sense sostre, i en aquesta perspectiva, diguem-ne, de ciutat, de la qual formen part tota la meva família, em sento una persona que estima Barcelona amb tot l'afecte que puc. Soc un bon candidat, que segur que n'hi ha d'altres que també ho són, però jo crec que soc un bon candidat atesa la meva experiència com a gestor públic. He estat treballant a l'administració de la Generalitat, a la de l'Estat, on vaig estar administrador judicial de l'Audiència Nacional durant 4 anys, i a l'Ajuntament de Barcelona, i per tant conec molt bé els processos de gestió pública, conec molt bé la ciutat, i d'altra banda crec que tinc una edat ideal. No sóc una persona encara gran, però sí una persona madura que entén una mica els problemes de la ciutadania, i sobretot també aquesta vocació a la qual ja m'he referit abans, sempre de servei públic i sobretot a les persones amb més dificultats.